Em sap molt de greu decebre'l, però la meva ambició va molt més enllà. Jo vull una vida absolutament terrenal. Perdoneu, però només volia una cosa, arribar a ser policia com vosaltres. No hi puc fer res si us heu convertit en exemples per mi. No m'interesses gens, per tant no cal que ni tu ni jo perdem el temps, entesos? Quan us vaig veure entrar vaig sentir una veu que des del fons del meu cor em deia que un dia seria policia. Però la veritat és que trobo exagerades totes les lluences que n'he sentit. No t'ho sembla, tu? No n'hi ha per prendre-s'ho així. Tot el que hem fet és donar la nostra opinió, però ja se sap, les veritats ofenen. Hem anat millorant la recepta al llarg dels anys i hem arribat a la perfecció. I a més, són molt avorrits aquests concursos que s'allarguen tant. Fixarem un límit de temps de 60 minuts i el concurs se celebrarà a la torre. Quan vas venir per vacances, els hi vas explicar a uns nens que tu i els teus amics havíeu rescatat un dinosaure. Si el que llegia a la carta era així, segur que vindria. I llavors ja sabria si aquesta història és veritat o no. Així, l'illa de Hyakuyu serà famosa i vindran molts turistes a visitar-la. Ja m'ho pensava que intentaríeu fer alguna cosa a la nit. Per això vaig col·locar això a sota la barca. Mireu! 97 dècimes de segon. Sisplau, introdueixi-el després del meu temps d'un segon 48 dècimes. Senyor Kono. Sisplau, només una petita pista. Sisplau, senyor detectiu. Un criminal que roba dades d'altres ordinadors. Tota la gent que treballa al món de la informàtica odia profundament els hackers. No ets la noia de la fulla de nenúfar? Aviat podré tornar a volar, no et sembla? Gràcies a tu. Saps què? Per l'olor de l'aire et puc dir que fora ja és primavera. Però no pot ser! Viuràs la resta de la teva vida sota terra. Et moriràs de pena. Em desagraden molt la teva actitud, la teva mirada i la teva grolleria. Basta! Anul·la la màgia dels nens que estan abduïts per la màgia d'ell. Aquests nens són el futur del regne. Són els brots de 3 fulles que il·luminaran la terra. Els joves no teniu ni idea de com dominar aquesta tècnica que jo mateix he desenvolupat. Així que no em tractis de vella! En aquesta universitat només acceptem els millors bruixots i bruixes. Som l'elit de les universitats de màgia. Recollim la llum solar per poder il·luminar les instal·lacions tant de dia com de nit. Són els cabells que qualsevol bruixa anhelaria tenir. T'ho asseguro. Fantàstic! Ho has fet de meravella, Mary Smith! Amb la meva insistència vaig provocar el suïcidi d'un sospitós que ja havia confessat el seu delicte. Això va més enllà de qualsevol condemna. Es va saltar un semàfor a la cruïlla de Torilla i va embestir la bicicleta de la víctima, el senyor Yasuyuki Matsukawa, que travessava el carrer. De fet, ja m'anirà bé agafar aquest mes per descansar una mica. Feia massa temps que necessitava unes vacances. Els americans estan interferint en els plans que tenim per aquest món. Els informatius no parlen d'altra cosa. Immersos en un son profund, però no van morir. La Labourei necessita força. Necessita molta força per aconseguir el que vol. Hi ha tantes coses que no pots controlar, que estan per damunt de la teva voluntat. Definitivament, Ranga ha de desaparèixer. Caram, noiets, com és que veniu amb tantes presses? Voleu dir que no és una mica d'hora per començar la festa? Fa una estona han vingut els seus amiguets per dir-me que no havia anat a l'escola. Perquè l'hem buscat per tot arreu i no és enlloc. Pensa una mica, on et sembla que ha anat? Et prometo que algun dia en parlaré al teu pare de tot això i ja veuràs com ho entendrà. No t'ho prenguis tan a la valenta. Ara que hi penso, he sentit parlar de la parella que va portar la Hitomi l'altra vegada. Sembla que els va força bé. Mireu, aniré de dret a la qüestió, no disposo de temps per perdre. Vull que trobeu aquell terrorista, en Sebastian, i que el mateu. Nosaltres som biodroides i ens van crear per servir els éssers humans. Per això hem d'eliminar aquells que no fan cap servei a la ciutat i poden causar problemes. Si ho he entès bé, vostè no creu en la ciència de l'endevinació basada en l'astrologia, oi? Ara estic molt enfeinada. Torna més tard. Si fas el cafè tan concentrat, n'espatlles l'aroma i no val res. És el famós detectiu Kogoro Mori. Ens estan fent una entrevista per una revista. Tinc una llarga llista d'espera de clients que no s'acaba mai. Ets un porc! Les fans són una cosa, però una nòvia ja és molt diferent. Et faria res dir-me perquè sortim junts, tu i jo? Això vol dir que tu seràs el cap del clan Shiga? Suposo que sí. Oh, magnífic, s'ha acabat. Perquè, és clar, ara deixaràs de veure'm. Tot i que no es desenganxa de tu. Quina cosineta! No, no vull. No em sento segura tota sola. Vindré amb tu i m'esperaré que acabis el tir en barc. A la meva edat és molt poc probable que ningú pugui celebrar els 20 anys de casament. Suposo que ja s'ho imagina. I per això ha vingut al meu camerino. Espero que no s'enfadi amb ell. Ha estat molt amable i no es mereix que li recriminem res, senyor Duc.
Doncs no cal que pateixi més, home. El duc de Butterfield ha vingut a buscar l'anell que vol regalar a la seva esposa ara, just després de la representació. Sisplau, Terry, obre'm. Per què no em vols obrir? Primer m'has d'escoltar, fill, sisplau. Terry, aquest vespre he de tornar als Estats Units i no et veuré més. Sé perfectament el que m'has dit, però abans de marxar del país vull parlar amb tu, fill. Al cap d'un moment vaig sortir a buscar-te, però ja no hi eres. Va ser la Yoko qui va insistir molt perquè li donéssim el paper de gent a vostè. Tens una línia de la sort que s'estén des de Neptú fins al dit petit. Ha sigut just en el moment que el senyor Mowry estava fent un discurs a tots els presents a la festa. Teníem visions comercials diferents i no paràvem de discutir-nos. Reconec que ell no volia i em va demanar i implorar que no demanés el divorci. És que ja estic compromesa. Saps on es reuneixen els caçadors de recompenses? Escolta, si veus l'Spike, digue-li de part meva que l'estaré esperant. No vaig venir per no haver-te de matar, Spike. Per què em vas estimar? Fugim lluny d'aquí. Anem-nos en algun planeta llunyà, on ningú no ens pugui trobar. Però, la veritat, se'm fa molt estrany veure una sirena a terra. Keimi, que ets la nòvia de l'Octi. La informació és poder. Com a mínim hauries de saber els noms dels teus rivals. Sigui com sigui, si tots aquests aspirants entren de cop al nou món, allà hi haurà un dalt de baix. Si jo fos ella, enganyaria els soldats i qui fos per ajudar-lo a escapar, i després segur que l'amagaria a l'illa de les dones. Em dic Emeraldes. Soc comercianta de l'espai. Tinc documents que ho acrediten. És una zona amb molta energia tèrmica i amb una força de gravetat que xucla tota reacció vital. No només manté encesa la torxa de la gent oprimida, sinó que sembla que estigui enamorada d'algú en concret. La propera vegada que la nau s'allunyi de la Terra, anirem amb ell. Tu hi has fet més del que calia per aquest planeta.